El meu pla era tan senzill que m'espantava i tot. Primer li havia de fer compondre una missa de difunts i després matar-lo. Què? Imagineu-vos el seu funeral, la catedral, tot Viena, la catedral i la caixa de morts de Mozart allà, una caixa petita al mig. I llavors, en aquell silenci, la música. Una música divina esclatant per damunt dels caps. Una gran missa de difunts. Una missa de rèquiem per Wolfgang Mozart, composta pel seu estimat amic, Antonio Salieri. Oh, que sublim, quina profunditat, quina passió en aquella música. Finalment Déu havia inspirat Salieri i Déu estava obligat a escoltar-ho. I era impotent per aturar-ho. I jo, per una vegada, finalment rient-me d'ell. L'únic que m'amoïnava era l'assassinat en si. Com es fa? Com es mata un home? Una cosa és imaginar-t'ho i una altra cosa ben diferent és haver-ho de fer amb les teves mans.